La millora del compromís i de la implicació de les persones a les organitzacions que les mesures de la reforma horària poden aportar és clau per a les entitats del tercer sector social que formen part de la nostra organització. Nosaltres som entitats de tercer sector i economia social i ens guiem per posar la persona al centre de l'activitat, tant en el sentit de professionals que hi treballen com en les persones que tenim. Per tant, ens és fonamental que aquestes persones que col·laboren amb nosaltres o són socis i sòcies de les nostres entitats tinguin el major nivell d'implicació i motivació. Per això apostem clarament per aquestes mesures de la reforma horària. Pensem que és un dels elements, no l'únic, però un dels elements clau per aconseguir aquesta motivació de les persones en el seu rol de treballadors i treballadores i, per tant, acompanyem aquest procés amb moltes ganes i molta il·lusió.